Hi ha una economia que posa les persones al centre i no el capital, que prioritza el benestar comú i no l'interès particular, que genera ocupació estable i no temporal, que crea llocs de treball de qualitat i no precaris. Hi ha una economia que practica la igualtat de gènere i no la discriminació, que s'organitza de manera participativa i no autoritària, que beneficia a tota la societat i no solament una part, que promou la solidaritat i no la cobdícia. Hi ha una economia formada per cooperatives, per mutualitats de previsió social, per entitats, fundacions i associacions, per centres especials de treball, per empreses d'inserció, per economies comunitàries, totes amb compromís social. Hi ha una economia que agrupa 7.500 organitzacions, que juntes ocupen més de 140.000 persones, que juntes facturen 8.000 milions d'euros l'any i que juntes tenen una base social de 3 milions de persones. Aquesta economia s'anomena economia social i solidària. És present a tot Catalunya i resol tota mena de necessitats amb productes i serveis de qualitat. És una economia a l'alça, innovadora, sòlida, competitiva, plural, sostenible, corresponsable i orientada al bé comú. És una economia que transforma, una economia que emociona.